Les connexions directes a l'aeroport d'Eivissa amb destinacions europees varen començar fa ja una setmana. París, Basilea, Amsterdam i en major nombre ciutats alemanyes. El passat divendres fins dilluns hi ha programats 20 vols amb aquest país, un 66% menys que el 2019. Avui n'hi arribaven 4, el primer d'ells procedent de Düsseldorf fa la meitat de la seva capacitat, segons explicaven els passatgers. Vinc perquè es pot i perquè necessitava fugir una mica de la situació alemanya, on tot és tancat, els bars i les botigues són tancades. Per prendre el sol i gaudir les platges i relaxar-nos. Anem a una villa, no a un hotel. Els passatgers de vols internacionals s'han de mostrar la PCR negativa a l'aeroport d'Eivissa. Asseguren sentir-se segurs a l'illa. És difícil venir en aquest moment, però penso que es fa molt bé aquí amb les proves PCR, així que penso que és segur. Aquí ens demanen test i a Alemanya fem moltes coses sense test, així que això és més segur que quedar-se a casa i anar de compres o prendre l'autobús. L'aeroport d'Eivissa té programats per avui 34 vols entre sortides i arribades, 218 en el global dels 5 dies de Setmana Santa, és a dir, un 72% menys dels vols programats al mateix període de 2019. Res que a veure. Bueno, la passada ja va ser dolenta perquè ja estàvem amb el virus, però no té res que a veure. Des de les 7:30 del matí, pues, un viatge i fins a les 12 no arriba cap altre vol. La davallada la perceben els taxistes i els hotelers, i és que la majoria dels visitants asseguren que s'allotjaran a segones residències, cases d'amics o viles.